Tants llibres com anys de vida. Pocs escriptors poden dir això, però una d'elles és tarragonina. Olga Xirinacs ha fet 86 anys recentment i gairebé coincidint amb l'aniversari publica la seva 86a obra. Cua de vaca és un llibre que no és de poesia, sinó que és de prosa. Format per relats curts, vol atrapar el lector amb històries ràpides. Tot plegat permet una lectura trossejada a estones. Són per poder-los anar assaborint de poc en poc, agafant-lo i deixant-lo. Són experiències de vida, també hi ha una mica de crítica ciutadana, com ara els que els iaios no podem circular primer per les pujades, després perquè no hi ha rampes per anar als edificis, monuments i tot això. Això és una crítica ciutadana i altres també. Però bé, doncs anant fent una repassada i d'anècdotes que s'han passat per la vida i coses que la gent penso que pot entendre bé. L'obra més recent d'Olga Xirinacs plasma també la seva lluita contra el càncer i les hores de quimioteràpia. La seva doctora i psicòloga, Agustina Sirgó, va ser l'encarregada de presentar el llibre. Xirinacs explica que va ser una figura clau durant la malaltia, ja que li va recomanar que s'enganxés a l'escriptura per no perdre l'hàbit i fer més suportable el procés. Cua de vaca és el nou llibre de Xirinacs, però no serà l'únic d'aquest 2022. La il·lustre tarragonina té previst publicar-ne com a mínim 2 més enguany. Més enllà d'això, Xirinacs no té previst aturar-se encara.